Dos guàrdies urbans de Tarragona, pare i filla, medallistes als Jocs Mundials de Policies i Bombers de Nova York en la modalitat d'orientació. Avui a la plana esportiva parlarem d'una activitat que no és olímpica i que tampoc es practica massivament. És l'orientació. A la Guàrdia Urbana de Tarragona hi ha dos autèntics cracs que han tornat amb medalla de l'Olimpiada de Policies i Bombers de Nova York. Primeres felicitacions dels companys de feina. L'Alexia és agent de la Guàrdia Urbana de Tarragona i el seu pare caporal de la unitat de medi ambient. Tots dos comparteixen una afició, caminar pel bosc i orientar-se. Per això no van dubtar a participar a la 14a edició dels Jocs Mundials de Policies i Bombers de Nova York. El pare va aconseguir el quart lloc en la categoria veterans. Jo ja fa molt temps que feia algun tipus d'activitat d'orientació i aleshores ja quan vam pensar en fer aquest tipus d'activitat jo per almenys ja vaig pensar orientació i bueno, vaig engrescar la meva filla perquè ja de petits els porto, o sigui, els meus fills petits també els porto ara a fer proves d'orientació. Les proves van ser més dures del previst. Al mateix bosc on s'entrenen els soldats de l'acadèmia de West Point van haver d'orientar-se en un bosc frondós. La segona posició li va costar un trencament de lligaments. M'havia preparat, però m'havia preparat més per córrer. Allò que aquí mateix, com aquí camí surts, corres i aguantes un ritme de córrer. Allà córrer era una mica difícil perquè t'arriscaves a tòrcer bastant el turmell. Perquè de cop i volta te trobaves que el mapa t'indicava zona pedregosa i sí, unes roques de mig metre. L'Alexia va aconseguir una inesperada medalla de plata i ho va saber a l'hospital. Ara només pensen en les properes proves, l'Europeu de les Canàries l'any vinent i el Mundial d'Irlanda el 2013.